moment nosaltres estem plantejant a la Generalitat la necessitat d'abordar, si cal, una reforma a fons de l'administració. No ens estem negant, però la reforma a fons de l'administració no passa per retallar salaris, no passa per acomiadar gent de manera indiscriminada. Els interins en aquests moments estan fent una feina, en alguns casos feines de primeríssim nivell, i per tant no és raonable que es plantegin mesures de caràcter global sense tenir en compte quin és el lloc de treball, qui substituirà una persona, qui podrà fer una feina o qui podrà fer una altra. Ens estan dient que ens retallaran el complement específic, no ens diuen quan, però ens retallaran complement específic a les pagues extres. L'altra cosa que ens toquen és els estadis, que són, és com si diguéssim la paga a la nostra carrera professional, que també sembla ser que no ens han acabat d'especificar com, però vindria retallat tot el que és l'any 2012. I l'altre aspecte que toquen, doncs és igual que els altres funcionaris, el pla de pensions, el fons d'acció social, la reducció per cura de fill. Increïble que en aquests moments es plantegi acomiadar gent quan hi ha persones que poden jubilar-se sense cap cost per a l'administració, que estan treballant a l'administració, o fins i tot si volem abordar una altra proposta nostra, que és que les persones, el personal laboral de la Generalitat, en més de 63 anys es pugui prejubilar. La reunió de demà serà una continuació, també, de la pantomima que està fent aquest govern amb una falsa negociació des del primer dia. Demà, no, desgraciadament, no esperem gaire més. Aquest govern actua per la via despòtica del dictat sense escoltar les propostes concretes que des de la UGT hem fet. La Generalitat, com qualsevol empresa, el que no pot fer és no pagar la nòmina als seus treballadors a final de mes. És molt conscient la Generalitat de Catalunya que hi ha una negociació primer oberta, que encara no ha finalitzat, que demà veurem si finalitza o no, i el que sí que estic segura és que la UGT anirà als tribunals, si té que anar als tribunals a portar denúncies, perquè això significarà obrir una altra capsa, que és que els treballadors i les treballadores no puguin pagar les seves hipoteques, i això s'afectaria directament, evidentment, a la gent que està patint una crisi també de retallada. Crec que aquest és un lloc molt pervers i que està fent molt mal a l'economia catalana. I m'agradaria que a l'empresariat que tant aplaudeix algunes mesures, per una vegada a la vida, representi els seus, perquè els milers i milers de botiguers d'aquest país, tota la campanya de Nadal, el govern de la Generalitat se l'està tirant en l'aire, perquè no hi ha ciutadans, ni funcionaris, ni la resta de ciutadans que en les perspectives que s'estan generant facin compres normals per Nadal. I per tant, una part de la baixada que hi haurà amb el consum de Nadal serà responsabilitat d'aquest govern, que, torno a dir, només pensa en equilibrar les comptes, en ser dur amb els febles, en fer tragar els empleats públics, que són els que treballen i fan el dia a dia d'aquest país, i no tenen ni una paraula cap als poderosos. Al contrari, les rebaixen els impostos i no pensen en cobrar aquells que estan defraudant el fisco. És en aquest sentit, amb el sentit que jo li demano a la gent que acompanyi els funcionaris, que acompanyar avui els funcionaris és garantir que demà tindran escola, que demà tindran metge, que demà tindran serveis socials.